Bona nit. Tot a punt per la mostra de la diversitat cultural. Serà entre el 15 i el 17 de març, al recinte firal de Terrassa. El certamen vol fomentar la inclusió social i la diversitat cultural a la nostra ciutat. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. S'obre fins al 22 de març la preinscripció per a educació infantil, primària i ESO. Pel proper curs s'ofereixen 2.645 places de P3, 150 menys que l'any passat. Romain Childs explica a l'UPC la seva experiència com un dels 6 tripulants de la missió Mars 500. L'astronauta ha exposat els efectes d'estar 520 dies tancats i aïllats. La poesia ha acompanyat la música en el primer cap de setmana del Festival de Jazz a la Nova Jazz Cava. Els concerts gratuïts a l'aire lliure han aplegat molt públic a la plaça Vella i a la plaça Catalunya. Cinc punts separen el Terrassa del play-off d'ascens després de l'última victòria aquest diumenge davant el Castelldefels. Repassarem com va anar aquest partit, però als esports també farem un cop d'ull a la jornada a la divisió d'honor masculina i femenina tant d'hoquei herba com de waterpolo. Terrassa acollirà de nou la mostra de la diversitat cultural, un certamen que gira entorn a les diferents cultures que conviuen a la nostra ciutat. Malgrat la crisi i també les retallades, la fira convida a la integració i al respecte mutu. La Mostra de la Diversitat Cultural torna aquest cap de setmana a la seva cita bianual amb les restriccions pròpies de la crisi. Ho fa amb la meitat de pressupost, 85.000 euros, però manté gairebé intacta la part dedicada a espectacles, fires i mostres gastronòmiques. L'estalvi s'ha aconseguit eliminant sopars oficials, recolzant-se més amb la feina de les entitats i portant delegacions més primes de les ciutats convidades. Aquest any són Val de Linares, de l'Aragó, Castella-La Manxa, Monterrubio, d'Andalusia, Caravaca de la Cruz, de Múrcia, o Barco de Valdeorras, de Galícia, el Brasil, el Senegal i Xar el Kabir, del Marroc. L'obertura de la Mostra de la Diversitat serà dijous amb una conferència gastronòmica a càrrec del cantautor Pere Tàpies a la Biblioteca Central. Divendres a la nit serà el moment de la música fusió amb l'actuació de Desaires, Medicina i Los Malagan al recinte firal. Dissabte al matí s'obriran els estands de la desena d'associacions culturals que participen a la mostra. Totes elles han coincidit en destacar l'esforç que han fet perquè el certamen tiri endavant un any més. Y hemos ido poniendo la máquina de la imaginación en todo el mundo con el objetivo de que se recorte donde se tenga que recortar, que se haga como se pueda, pero que no pierda en lo que es lo fundamental, en la cultura. Hem fet un esforç d'imaginació i de ganes de tirar aquesta mostra endavant, bàsicament perquè creiem que, malgrat la dificultat, no podem aturar-ho tot. I que, per tant, la cultura, a més, és una de les coses que precisament no es pot aturar. La integració no vol dir renúncia, i molt menys renuncia als orígens de cadascú. Penso que la diferència en aquest cas no resta. La diferència en una societat acollidora i integradora com la nostra és una diferència que ha de sumar. Tampoc hi faltaran aquesta vegada les actuacions folklòriques al mateix recinte firal i a la plaça de la Cooperativa. Diumenge clausurarà la mostra la cantant Carmen París. Més coses. Avui s'ha obert el període de preinscripcions al proper curs escolar. El termini estarà obert fins al 22 de març pels alumnes d'entre 3 i 16 anys. Un procés que a Terrassa arriba marcat pel tancament de l'escola de Can Molló. Les famílies amb nens i nenes de 3 a 16 anys han de fer la preinscripció per al curs 2013-2014. Es pot tramitar la sol·licitud des d'aquest dilluns i fins al proper 22 de març a les escoles i instituts i també a l'Oficina Municipal d'Escolarització. Pel proper curs s'oferten 2.645 places de P3, 1.075 a la concertada i 1.570 a l'escola pública. Representen 150 places menys que l'any passat, degut al descens de la natalitat. Aquesta reducció de places de P3 afecta només a la xarxa pública. La primera conseqüència és el tancament de l'escola Can Molló. La comunitat educativa d'aquest centre protesta contra la mesura. Aquesta nit s'han tancat i han dormit a l'escola. Dimarts es reuniran amb la consellera Irene Rigau per defensar-la.
A l'ESO s'ofereixen 2.428 places, 1.203 a la pública i 1.225 a la concertada. Són 219 places més que el curs anterior que es distribueixen entre les dues xarxes. La majoria de les preinscripcions es realitza en els centres educatius. A l'OME s'acostumen a dirigir pares i mares en busca d'informació per solucionar dubtes o per fer constar reclamacions i casos especials. Bueno, porque me documento en el ayuntamiento y me enviaron aquí para hacer el traslado de colegio de mi hijo y bueno, y a informar un poquito qué colegio me queda más cerca de casa. He ido a la escuela también y ahora he venido aquí porque tenía un par de preguntas que hacerle de sobre zonas, que no me toca un cole por zona y quería informarme un poco. El període de matriculació serà del 10 al 14 de juny per a infantil, primària i primer d'ESO i del 25 al 28 de juny per a la resta d'ensenyament secundari. La previsió és que el curs 2013-2014 comenci amb 31.032 alumnes en total, 1.000 més que en l'anterior. I marxem ara fins a Sabadell. I és que l'exalcalde ha tornat a declarar aquest dissabte com a imputat en el conegut com a cas Mercuri. Després de contestar les preguntes del jutge, Manuel Bustos ha tornat a insistir en la seva innocència. L'exalcalde de Sabadell, Manuel Bustos, ha tornat a declarar aquest dissabte com a imputat en el cas Mercuri. Ha estat interrogat sobre unes despeses pagades per la Federació de Municipis de Catalunya. No estem en aquestes causes ni per corrupció urbanística, ni per cobrament de comissions, ni res de tot això. Són temes que converses telefòniques s'han interpretat d'una manera incorrecta i que després s'han pogut aclarir, com hem aclarit totes, avui unes quantes més, referència a unes despeses vinculades a la Federació de desplaçaments i de dinars i aquestes coses que són de caràcter menor. Finalment, el jutge no li ha preguntat sobre una subvenció de 25.000 euros concedida per la Federació a una fundació privada. Abans havia declarat com a testimoni la regidora d'Iniciativa a l'Ajuntament de Sabadell, Carme García. El jutge l'ha interrogat, entre d'altres coses, per la figura de l'exregidor del PP, Jordi Soriano, presumpte intermediari en la trama de corrupció. He volgut saber si, com a regidora de l'oposició, em semblava que el tipus de, en aquest cas, relació que podia tenir el senyor Soriano, siguent també regidor de l'oposició, si era similar al que podíem tenir d'altres regidors de l'oposició. A fora del jutjat de Sabadell hi ha hagut algun enfrontament verbal entre partidaris i detractors de Manuel Bustos. Els expliquem ara que l'any 2010 es va posar en marxa el conegut com a projecte Mars 500. Sis persones van tancar-se i aïllar-se més de 500 dies per tal de simular un viatge a Mart. I avui, un dels participants en aquest projecte ha explicat la seva experiència a la UPC. Romain Charles, un dels sis tripulants de la missió Mars 500, ha pronunciat aquest dilluns una conferència a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa. Charles ha explicat la seva experiència i els experiments dels que va formar part durant els 520 dies que va romandre tancat i els dies previs de la preparació. El 3 de juny de 2010, els sis membres de la tripulació de Mars 500 van entrar a les instal·lacions de l'Institute of Biomedical Problems de Rússia. Durant la missió van realitzar diversos experiments i fins i tot dos dels membres van simular un descens a Mart. L'enginyer francès Romain Charles, de 33 anys, ha reconegut haver patit alts i baixos psicològics durant els prop de 2 anys aïllat, temps que va durar la missió del Mars 500. A l'haver estat aïllats durant aquest període de temps de la resta de les coses que ens poden afectar de fora, un cop acabada la missió vam estar en quarantena. Psicològicament, durant el procés, vam tenir alts i baixos, però en general, quan vam sortir, tots estàvem força bé. Ja veurem si d'aquí a 10 anys es noten alguns efectes. Malgrat aquests problemes, en cap moment els tripulants no van voler fer marxa enrere i abandonar la missió del Mars 500. Tot i ser una simulació d'una missió a Mart, s'hi veuen reflectits molts dels aspectes d'una missió real, com ara l'aïllament, el retard de les comunicacions o les diferències culturals entre els diferents membres de la simulació. 2 europeus, 3 russos i 1 xinès. I d'altra banda, Terrassa ha celebrat l'acte central del Dia Internacional de la Dona. Ha estat una conferència a càrrec de Walter Estrada i de Patrícia Simón, dos periodistes molt compromesos en la lluita pels drets humans. Fins a 7 de cada...
Al món hi ha milions de dones que pateixen que són discriminades, agredides o violades amb impunitat pel simple fet de ser dones. Així ho han denunciat els periodistes i activistes pels drets humans Walter Estrada i Patricia Simón en una conferència al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya en l'acte central pel Dia Internacional de la Dona. Mentre Estrada ha presentat un impactant reportatge fotogràfic sobre la situació de la dona a l'Índia, Simón ha alertat de la pèrdua dels drets aconseguits en els últims 15 anys a causa de les retallades en matèria d'igualtat. L'alcalde de Terrassa, en el seu Parlament, ha recollit aquesta reivindicació anunciant que la ciutat no farà enrere cap política d'igualtat. Els ciutadans i ciutadanes o som del tot iguals o no en som. Estem parlant, per tant, de valors, d'un valor fonamental. I crec que és possible preservar-lo encara que tinguem menys recursos, fent polítiques igualitàries, ajustant el que sigui necessari ajustar, però sense perdre mai els valors de la igualtat, de la justícia i de l'equitat. El meu compromís és molt clar, a l'Ajuntament de Terrassa no retallarem en igualtat ni entre dones i homes ni en cap altre cas. A l'acte s'ha fet entrega dels guardons al concurs del cartell que anuncia el Dia de la Dona. El primer premi, pel treball, la realitat es treu la màscara, de Belén Bach. El segon premi se l'han dut Paula Plaza i el tercer reconeixement ha estat per Mònica Marcinyac. Els tres treballs han estat escollits entre 12 propostes. Durant aquest mes, Terrassa acull més de 40 activitats en col·laboració amb 28 entitats a la ciutat per commemorar el Dia Internacional de la Dona. De fet, la nostra ciutat ha acollit diferents activitats per tal de commemorar el 8 de març. Entre elles s'ha fet una sessió de marxa nòrdica al Parc de Vallparadís, un circuit de 4 quilòmetres pensat especialment per les dones. La marxa nòrdica a Terrassa va començar sent una activitat pensada per a les dones com una manera de fer exercici i millorar la salut a la vegada. De fet, un dels seus beneficis és prevenir l'osteoporosi freqüent en l'etapa de la menopausa. Aquest dissabte al matí se n'ha fet una sessió al Parc de Vallparadís per commemorar el Dia de la Dona Treballadora, celebrat el 8 de març. I la dona doncs, ha de gaudir de tot, de la cultura, de l'esport, i un exemple és avui. De fet, aquest grup va començar iniciat per dones, o sigui, ja fa 2 anys, quan vam avisar de que teníem aquesta iniciativa, van ser les dones les que van començar a venir i després a poc es van afegint homes i com veieu fins ara ja tenim doncs, un grup que de vegades hi ha quasi 100 persones. Les sessions de marxa nòrdica s'estructuren en un escalfament en rotllana, un circuit de 4,3 quilòmetres seguint la ruta a les dones del Parc de Vallparadís i petits exercicis d'estirament al final. Dos instructors dirigeixen l'activitat, diferenciada en dos grups, el d'iniciació per aprendre la tècnica correcta i l'avançat per persones que fa temps que fan marxa. La de dissabte ha estat una activitat puntual, però es preveu que la temporada regular de marxa nòrdica s'iniciï a la primavera. Les dates definitives es podran consultar d'aquí uns dies al web de l'Ajuntament de Terrassa. I Ullastrell ha celebrat aquests dies les festes de Serra la Vella. Es tracta de la coneguda com a festa major petita d'aquest municipi. Tot una setmana d'activitats que va culminar diumenge amb una fira i amb una actuació castellera. Ullastrell s'ha vestit de festa aquest cap de setmana amb motiu de les festes de Serra la Vella, una diada que se celebra al mig de la Quaresma. Antigament era un descans en el dejuni pels nens, que anaven casa per casa cantant cançons i recollint dolços. Ullastrell ha adaptat la tradició i des de dimecres passat fins diumenge ha celebrat l'anomenada Festa Major Petita. Aquesta és la 8a edició que es fa, diguéssim, més en el sentit de fer tota una setmana d'activitats i el diumenge a la fira, i si és, porta 8 anys, es consolida, cada any ve més gent, cada any ve més comerciants volen venir a posar parada aquí a la fira, cada any intentem que hi hagi moltes més activitats, per tant creiem que sí, està consolidada, i que la idea és doncs, convertir-la una mica any rere any, amb més pressupost, amb més ganes i més participació, fer-la cada vegada més gran. L'acte central de les festes és la cantada de la Serra la Vella per les cases del poble, que va tenir lloc dissabte i on els nens van poder recollir alguna cosa de menjar. Com a novetat d'aquest any, al vespre es va celebrar el primer concurs de serratroncs, on es va posar a prova la rapidesa dels participants. Durant tot diumenge s'ha instal·lat una fira de comerciants per vendre productes locals i d'altres municipis. Les parades dels restauradors han ofert diferents menús per celebrar el dinar de germanor. Els geganters també han col·laborat amb la celebració amb una cercavila pels carrers del poble. Els Minyons de Terrassa han posat fi a les festes de Serra la Vella amb una actuació a la plaça Lluís Companys. Han descarregat un 3 de 7, un 4 de 7 i un 5 de 7.
Com cada dilluns, temps ara per fer un repàs al que ha estat de l'actualitat esportiva del cap de setmana. I ho fem, com sempre, acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Què tal, Òscar? I avui em sembla que ens has preparat una mica de tot. Una mica de waterpolo, que hi herba masculí i femení. I començarem amb futbol, perquè el Terrassa, en un triomf del Terrassa, un triomf que permet encara somiar amb les places de play-off descents. I ningú s'ho esperava, després de com... o almenys després de la derrota contra el Manlleu. La veritat és que guanyar Rubí i diumenge va ser molt important. I és que 5 victòries, un empat i tan sols una derrota. Aquesta és l'excel·lent ratxa del Terrassa en les últimes 7 jornades que permet als de Miqui Carrillo optar encara al play-off. Ahir, victòria clara i contundent per 3-0 contra el Castelldefels. El Terrassa ja està a només 5 punts del play-off, fruit de la victòria aquest diumenge per 3-0 contra el Castelldefels, combinada amb l'empat del Manlleu a casa davant el Palamós. Els de Miqui Carrillo han estat superiors al seu rival i al quart d'hora ja havien encarrilat el triomf. El primer gol ha arribat en el minut 7. Javier González roba la bola, cedeix per Marc Vilajosana i el davanter assisteix a Carles Montoro, que supera Marc Ramírez de xut creuat. Vilajosana seria també protagonista del 2-0. Una acció personal seva provoca que Josué toqui la pilota amb les mans dins l'àrea. L'àrbitre, a instàncies del seu assistent, ha assenyalat la pena màxima que ha convertit Jordi Vinuesa en el minut 14. El perill del Castelldefels ha arribat més per errors de la defensa garenca o mitjançant xuts de Gilberto que Miguel Ángel ha aturat sense dificultats. El Terrassa podria haver sentenciat el partit en els primers minuts del segon temps, però als jugadors agrencs els ha faltat definir l'última passada. L'àrbitre ha anul·lat 2 gols en cadascuna de les porteries per 2 fores de joc molt clars. Ja en temps afegit, Frank Grima ha fet el tercer per als de Carrillo en una acció on ha demostrat la seva velocitat i qualitat. El marge d'error nostre és molt petit, hem de guanyar cada setmana i intentar que no s'escapin més, i bueno, això estem, no? Jo del dia del Manlleu van sortir el dilluns i vaig dir, xicos, encara no s'ha acabat això, falta molt, quedaven 13 jornades, quedaven, no? I si som solvents i guanyem partits, encara hi haurà una altra oportunitat. Diumenge, contra el Júpiter, equip que està lluitant per la permanència, el Terrassa té una bona oportunitat d'escurçar o bé mantenir la distància amb la quarta posició. Per la seva banda, el Sant Cristòbal va arrencar un valuós empat a un al camp del líder del Cerdanyola i una jornada més es troba escalant posicions a la classificació. I en hoquei, jornada de molts altibaixos a la divisió d'honor masculina. L'Atlètic en va marcar 4 gols, però no van ser suficients per derrotar el Club de Campo. Sí, van aconseguir la victòria a Gara i Club Deportiu Terrassa davant Sant Sebastián i Pozuelo, respectivament. Partit vibrant, el millor de la temporada, entre Atlètic i Club de Campo a Can Sales. Fins a 9 gols s'han marcat en totes dues porteries, però al final el conjunt madrileny s'ha emportat la victòria per 4-5. Els de Roger Pallarol són quarts, però els 3 primers ja s'allunyen. Àlex Dávila, en el minut 16, ha aprofitat un contracop de Moritz Fuster per avançar els de Xavi Arnau. La resposta dels agarencs no s'ha fet esperar i Albert Bertran ha empatat al xutar un penal córner executat per Marc Sallés. Un xut de Bosco Pérez Pla, que ha tocat un defensor local, ha situat l'1-2, però els de Roger Pallarols han establert de nou la igualada mitjançant Ignasi Guerrero. El Club de Campo s'ha distanciat amb 2 gols d'avantatge en el segon temps. Primer, Pepe Borrell afusella Cristian Peñalba, i més tard, Fuster faria el 2-4 d'estroc. L'Atlètic, però, no ha llançat la tovallola i ha aconseguit equilibrar de nou el partit. Primer, Sergi Enrique envia la bola dins l'àrea i un jugador visitant se l'introdueix en la seva pròpia porteria. I un minut més tard, Marc Pujal, en acció personal, ha fet el 4-4. El partit s'ha decidit en un polèmic estroc que Fuster ha convertit. Ells ja sabem el que tenen, tenen 3 tios, un bàsicament que és el Fuster, que ell sol és capaç de guanyar un partit. Nosaltres penso que com a equip hem sigut molt millors, però ens falta el saber transformar aquelles ocasions, que estic segur que en el play-off arribarà. A les Pedritxes també s'han vist molts gols, fins a 7, entre Club Deportiu Terrassa i Pozuelo. S'han avançat els madrilenys mitjançant Ignacio Salas, però ara l'Artigas de penal córner i Oriol Salvador han capgirat el marcador abans del descans. En només 2 minuts, Pep Rimbau i Marc Lara han fet el tercer i el quart pel conjunt de Marc Barrachina, però Lucas Alcaide i Alberto Abad han donat emoció en els darrers minuts. Al final, victòria agarenca per 4-3. L'important era sumar, el que passa que també ens hem quedat una mica amb el gust de boca perquè anàvem 4-1 a 7 minuts pel final i teníem el gol a barreja a favor, però bueno, l'important era sumar, un altre partit guanyat que a nosaltres els punts ens han anat molt bé i poder sortir una mica de l'última posició que ja ens tocava i agafar una mica d'aire.
Amb aquest triomf, el Club Deportiu Terrassa abandona l'última posició, però la salvació està encara a 3 punts. Per la seva banda, el Club Egara ha derrotat 4-1 l'Atlético San Sebastián i es manté tercer. Qui s'hi ha donat un pas endavant per la salvació és l'equip femení del Club Deportiu Terrassa. En la represa de la competició, el conjunt d'Alejandro Llavarrena va guanyar per 3-0 el Sardinero. La Gara va vèncer a Sevilla i l'Atlètic va perdre a Jaén, allunyant-se definitivament del play-off. Aquest cap de setmana s'ha reprès la divisió d'honor femenina amb un balanç de 2 victòries i una derrota per als equips agarencs. El Club Deportiu Terrassa ha superat per 3-0 el Sardinero, un rival directe en la lluita per la permanència. Amb aquest triomf, l'equip d'Alejandro Aibarrena avança a les càntabres i se situa en 9a posició amb 12 punts a 4 dels llocs de descens. Tot i dominar clarament el partit, el Club Deportiu Terrassa no ha aconseguit moure el marcador fins al minut 32 amb un gol de Chantal Giné de penal córner. El conjunt de les Pedritxes ha encarrilat el partit al quart d'hora de la represa. Una gran jugada col·lectiva l'ha finalitzada Marta Bosque en el 2-0 i a 3 minuts per al final arriba la sentència. Jugada personal de Marta Segú, la seva rematada va al pal, però Bosque, atenta, fa el tercer per al seu equip. Costó porque no entraba la pelota, la portera ya paró muchas situaciones de gol, ¿no? Y el equipo realmente estuvo a la altura y como hablábamos hace un rato, hace 3 meses que estamos preparando este partido y sabíamos cómo teníamos que jugar y sabíamos lo que iba a pasar y realmente lo supimos llevar adelante. L'altre triomf local ha estat per la Gara, que ha guanyat per 1-2 l'Universitat de Sevilla, mentre que l'Atlètic ha perdut per 4-1 davant l'Alcalà. L'equip d'Adrián Luc és 6è amb 17 punts, mentre que el d'Oriol Fèlix és 7è amb 15. Tots dos, però, estan lluny de les places de play-off. I acabem parlant de waterpolo. Victòria per 11-13 de l'equip femení del Club Natació Terrassa Navarra, amb 7 dianes de Gemma Gutés, un triomf treballat que manté les de Xavi Pérez en 7a posició. I en categoria masculina, de pur tràmit, es pot qualificar el compromís que tenia el Natació davant el Coe, el Montjuïc. Victòria per 18-6 dels homes de Dani Nart, que van clavar un parcial de sortida de 13-0 en els dos primers quarts. En la faceta realitzadora, tot molt repartit, Ricard Alarcón va fer 4 gols, seguit de 5 companys que en van aconseguir 2, Adrià Sanz, Sergi Mora, Òscar Aguilar, Jordi Pérez i Héctor Araujo. En natació, que continua tercer, visita dissabte el seu perseguidor, el Club Natació Barcelona. Doncs en imatges d'aquest partit disputat a l'àrea olímpica dissabte, Òscar, partit fàcil pel Natació Terrassa, que comença a encarar la recta final, tots dos equips, la fase regular de waterpolo, en la natació, evidentment, en play-off, i l'equip femení, que pràcticament podem dir que ja està salvat, que és el més important que l'objectiu de principi de temporada. Que ha fet un paper espectacular aquesta temporada, sí, disputant la final de la Copa de la Reina. Campions de la Copa de la Reina, sí. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Doncs, Joan, moltíssimes gràcies, bona nit, i ens retrobem aquí mateix divendres. Molt bé. Que vagi bé. Vinga, adéu. Ja està en marxa el Base Film Festival, el certamen per a joves creadors de cinema, arrencat aquest dilluns a l'ESCAC. Un primer acte on s'ha parlat del fenomen televisiu Polseres Vermelles. Una de les primeres conferències del Base Film Festival, que ha començat aquest dilluns a l'ESCAC, s'ha centrat en el fenomen televisiu del moment, Polseres Vermelles. L'actor Àlex Moner i el director Pau Freixas han explicat als estudiants de cinema la seva experiència amb la sèrie i l'aposta de risc que va suposar. Molt content perquè al final totes les feines que tenen un èxit i una repercussió així mediàtica són collonudes, però en aquest cas a més té una mena de voluntat social la sèrie que fa que sigui molt reconfortant, et retornen inputs molt bons. Freixas ha recomanat als alumnes sinceritat, que expliquin històries que realment els interessin i que entenguin el cinema com una projecció de si mateixos. El director recorda amb nostàlgia el seu primer llargmetratge, Cactus. Et queda sempre la sensació de dir, hòstia, no en teníem ni idea, però a nivell d'aprenentatge una passada. El primer llarg sempre és una aventura que la recordes per sempre. I en el nostre cas, a més, érem la gent que havíem estudiat plegats i que ho fèiem sense cobrar i una mica per amor a l'art,
com pràcticament tothom, i va ser una aventura preciosa que recordava molt de carinyo, i amb el temps l'hem mitificat. L'èxit de Polseres Vermelles a la televisió i d'Herois al cinema ha tingut les seves conseqüències. Per això Pau Freixes vol tancar aquesta etapa. Ara estic amb ganes de tancar etapa una mica, perquè Herois, Polseres 1 i Polseres 2 ha sigut treball amb adolescents, i també tinc ganes una mica de passar pàgina d'aquesta fase i començar una de nova. Llavors tinc ganes de descansar també, han sigut 5 anys com molt atapeïts, entre mig manera de Madrid a fer altres sèries, i he anat molt estressat, i ara necessito parar una mica i dir, bueno, ara què vull fer, i que em ve de gust, i que es pot fer, tal com està el panorama. El Festival d'Òperes Primes de l'Escac se celebra durant tota la setmana a Terrassa, amb diverses conferències i projeccions. I primer cap de setmana de Festival de Jazz de Terrassa. La plaça Vella o la plaça Catalunya han acollit els primers concerts a l'aire lliure. A més, cal sumar les actuacions que s'han fet a la Nova Jazzcava i també al Centre Cultural. La poesia ha acompanyat la música en el primer cap de setmana del Festival de Jazz. Les dues apostes de la Nova Jazzcava divendres de la nit han estat dues formacions que han fet recitals amb notes de jazz. Gemma Brier i Vicenç Martín, Dream Big Band, han presentat Els fruits saborosos, un recull d'11 poemes interpretats per 15 músics i una veu femenina. David Mangual, Free Spirits Big Band, ha agafat el relleu amb la presentació de Menta Diari Sonor, una antologia de David Castillo. Dissabte ha estat el torn d'Opus 5, un grup amb gran renom sorgit del jazz modern a Nova York. Els seus components han presentat a Terrassa el seu segon disc, Pentasonic. Entre la programació de concerts gratuïts a l'aire lliure, dissabte ha actuat la coral Tons i Sons Terrassa Gospel a la plaça Vella, que ha comptat amb la col·laboració de la seva exsolista Carol Inge. Diumenge, el trompetista nord-americà Buddy Shiu ha tocat a la plaça Catalunya. Vinc sovint cada any amb els nens perquè els agrada molt la música, i bueno, sí, venim aquí a la plaça Catalunya i intentem anar al paradís, al pícnic jazz. Normalment vaig a veure els que fan a l'aire lliure. A vegades vaig al Jazzcava, també, i en general tots, i sobretot els que porten de fora, que són molt importants i que normalment no es poden veure aquí. Has d'anar a Barcelona o a fora d'Espanya, no? Sí, sí, m'encanta el Festival de Jazz a Terrassa. Sobretot el primer dia com avui, que és gratis aquí a Plaça Vella, sempre a mi és el primer dia de l'any que pots anar amb màniga curta, que fa sol, hi ha molt ambient, hi ha molta gent. La banda de Terrassa s'ha estrenat al Centre Cultural i al Festival de Jazz per primera vegada. El seu espectacle All That Swing, representat amb el grup de claqué Camut Band, ha demostrat que tenen la qualitat i la solidesa suficients per actuar en grans escenaris. La programació l'han completat Jazz Jove Non-Stop amb la participació de tres grups sorgits d'escoles de música i la sessió golfa de Matthew Simon Quartet. I el cicle de teatre Escenes Locals 2013 ja està en marxa. Enguany el certamen inclou 18 representacions i s'allargarà fins al 8 de juny. Aquest dissabte s'ha pogut veure la primera obra, Jesucristo Superstar, a càrrec de la companyia La Retallada. Un grup de 75 pares i mares de l'escola Roc a l'Avern. L'objectiu era recaptar fons per al centre educatiu. I és que el govern català no pot pagar els 6.000 euros que val informatitzar 4 aules de l'escola. El cost de l'entrada, 6 euros, es destinarà a la compra d'aquest material escolar. Jesucristo Superstar es va representar dissabte a les 7 de la tarda al Teatre dels Salesians. Doncs és tot. D'aquesta forma arribem al final de l'informatiu d'avui. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i també a través de la Ràdio Municipal de Terrassa. Bona nit i que descansi.